Avui el que fem és afegir-nos a una mobilització generalitzada que hi ha a tota la comunitat valenciana. Només hi ha una manera de reclamar coses, de vegades, que és cridar l'atenció, fer un cop de puny a la taula, i és el que estem fent avui. Tancant-nos tots junts, pares, mares, alumnes, professorat. La tancada es fa en un horari no escolar. Nosaltres anem amb molt de compte de no deixar de banda les nostres responsabilitats. A dia d'avui, que estem a final de gener, no hem cobrat encara tots els diners del segon i del tercer quadrimestre que ens corresponen per a despeses del centre. Com que el nostre centre és molt gran, aquests diners són uns 80.000 euros. Tots els dijous a la una ens concentrem a la porta de l'institut, el professorat. També hi ha una manifestació convocada per a després demà, a les 6:30, tota la funció pública. També hi ha tota una sèrie de mobilitzacions d'aquest tipus, de fer visible les retallades, doncs anar de negre o informar a l'alumnat de com li afecta, i als pares i mares com li afecta tots aquests retalls.